Estem en l'espai de la plaça del Reino, on el Partit Socialista porta en el seu programa electoral, on ens presentàrem en aquestes últimes eleccions del 2019, que aquesta plaça devia de ser una plaça uniforme, una plaça completament peatonal. Avui escenifiquem el que podria ser en un futur un espai en el que tots podem disfrutar d'aquest arbolat, podem disfrutar d'aquest espai únic per a tots i a més compartir-lo en el que puguen ser les mascletaes. Una plataforma única d'una plaça emblemàtica de la nostra ciutat. Ara podem els veïns i veïnes d'Alzira poder opinar, poder debatir si realment estem d'acord en aquesta proposta que portem des del Partit Socialista, el nostre programa electoral, i que també hem compartit en l'equip de govern actual. Un equip de govern progressista, un equip de govern que sempre està defendent la natura i que defèn sobretot l'interès col·lectiu dels ciutadans. N'hi ha que tindre clar que aquest espai pot ser un espai únic per a disfrutar-lo tots els alzirenys.